i comenceu amb l'escorcoll. Portes als explosius, tots deixem l'encenedor. Tenim un banquet al pis, comprovem-ho tot. La dinamita, teniu molt en compte. Traieu les armes i pistoles, quan anem segur per enterrar. Portius com gats per enterrar. Estem cagats! Portius com gats, silenci sepulcral. Estem cagats, no sé el darrer combat.